Este juego es un juego de plataformas donde llevas a Perseo, que es el hijo de Zeus, y tiene que recuperar el equilibrio de la música, porque el funky es la música de los dioses, y entonces tiene que imponerse, por así decirlo, a músiques paganes com el pop, el rock i el rap. És l'argument histriònic que ha trobat l'empresa barcelonina A Crowd of Monsters pel seu nou videojoc. El presenten al Game Lab, la fira del videojoc i l'oci interactiu, que enguany arriba a la seva desena edició, i on les empreses de Barcelona hi tenen un pes molt important. És una ciutat que, por un lado, tienen bastantes profesionales alrededor, tienes empresas con las que poder colaborar, y luego aparte es una ciudad reconocida que tiene sus propios eventos y que además se comunica muy bien con otras. I d'una empresa que ja porta 11 anys a Barcelona a una altra de nouvinguda. Funky World Games ha dissenyat l'últim dels 7 videojocs que només hi ha per Google Glass. Hi ha un munt d'abelles que m'està al meu voltant, llavors algunes d'elles estan enfadant i llavors has de fer clic. Això de les Glass vam començar perquè vam anar a un meetup de realitat augmentada a Barcelona i llavors vam començar a desenvolupar per això. El videojoc és la indústria cultural amb més impacte econòmic per davant del cinema i la música i amb una taxa de creixement constant. A Catalunya es concentren una tercera part del total d'empreses espanyoles dedicades al videojoc. Només a Barcelona n'hi ha una seixantena. La creixent demanda de professionals del sector ha fet que la UB tingui el primer grau universitari específic de videojocs. El 65% de les empreses estan fitxant fora. I estan fitxant fora perquè no troben la gent aquí. I si aquí hi ha tanta gent que necessita treballar i no troben la gent, vol dir que tenim un problema. Per tant, la titulació té tot el sentit del món. A Barcelona tenim un tema de joc de mòbil, de joc casual, de joc social molt potent. I després és cert que tenim tota una sèrie, diguéssim, d'estudis petits i mitjans, alguns d'ells presents aquí, molt potent. L'11% dels treballadors de Barcelona ho fan en indústries creatives i el 5% en indústries no tradicionals com el software o els videojocs. Un sector en creixement que es fa palès amb la gran afluència d'assistents que, any rere any, aplega el Game Lab.